Avui som a Caldes de Montbui, som al Parc de Can Rius i som amb la Vanessa Olmos, que és psicòloga, és especialista en psicologia esportiva. I Vanessa, som en un lloc que quants cops hi has passat corrent per aquí? Quasi cada dia. Avui has passat? Aquest matí he passat. Doncs ara et coneixerem més, tant a tu com a esportista i com a psicòloga, perquè és el primer any que ets psicòloga del programa Comença a fer la mitja. Exacte. Doncs som-hi. Dèiem fa un moment que ets la psicòloga del programa Comença a fer la mitja. És el primer any que s'incorpora aquesta figura? Sí, és el primer any. I quina és la teva tasca? Doncs, vaig parlar amb l'Ajuntament i amb els monitors de l'Aire, que és qui organitza el programa de Comença a fer la mitja, i els hi vaig proposar de col·laborar-hi per poder motivar els esportistes, doncs, a la part psicològica, doncs, perquè no perdin com l'interès o la motivació i que mantinguin, doncs, aquest interès per acabar la mitja, per arribar al dia de la mitja, amb ganes. Per què és important que hi hagi aquesta motivació psicològica a l'hora de fer esport? Sí. Bueno, sobretot perquè, clar, si no ets un esportista habitual que tens integrat a l'esport, a vegades costa trobar el de per què. Per què haig de sortir a entrenar, per què haig de sortir a córrer, per què haig de passar fred a les pistes ara que són les 7 de la tarda, total, per anar a fer una cursa, no? Doncs trobar aquest al·licient que trobin aquell motiu, que cadascú és personal, que tinguin, bueno, doncs, les ganes de sortir del sofà, d'aixecar-se del sofà, de posar-se les bambes i a córrer. Tu que et dediques a això, què aporta en algú fer esport de manera habitual? Bueno, tenim beneficis, clar, a nivell físic ja és el que es parla de tot arreu, no? Però a nivell psicològic té molts beneficis, tant des de la part més biològica, que és un precursor de totes les hormones i els neurotransmissors relacionats amb trastorns emocionals com l'ansietat o la depressió, també, doncs, fa que et vegis més bé, que tinguis un al·licient, que tinguis una bona autoestima, que tinguis la capacitat d'organitzar-te el dia i de planificar-te, de prioritzar-te. Llavors, a nivell psicològic, doncs, tenim com les dues parts, no? Com la mental, però també la d'autoestima, no només la de trastorn mental, diguem. Ara que falta poc més d'una setmana per la mitja, com ha anat aquesta experiència? Oh, superxula, jo m'he passat molt bé. Els nois entrenen 3 dies a la setmana, dilluns, dimecres i divendres a les 7 a les pistes d'atletisme, i després els diumenges fan les tirades més llargues. I jo llavors vaig un dia a la setmana, estic allà mitja horeta per si tenen algun mal de cap, algun interès o algun punt a tractar, i després em quedo a l'entrenament la majoria de dies, sempre que a nivell familiar puc compaginar-ho. I llavors, entre el cap de setmana, els hi poso una tasca perquè, bueno, que sigui com una mica de fil conductor per treballar-ho durant la setmana, que hi pensin, que li donin voltes o reflexionin, i el proper dimecres la podem parlar allà in situ, o via mail també es poden connectar amb mi de doncs mira, jo m'he plantejat això que m'has dit i em sembla, bueno, és una miqueta de donar-los per la reflexió o perquè vegin, treballin variables o estratègies que els ajudin a gestionar millor tant l'entrenament com la competició. Això ho heu treballat tota la prèvia, però pel mateix dia de la cursa, la gent que no ha seguit aquest programa, hi ha algun consell que diguis? És que aquest l'heu de seguir. Bueno, sobretot, el principal, no provar coses noves, tant ni a nivell físic ni a nivell mental, o sigui que tampoc intentin ara vaig a fer una tècnica de relaxació que vaig veure ahir per internet, perquè si no, com no els hi surti, després es posen com més nerviosos. Tenir-ho tot... Mira, hi ha una frase que últimament utilitzo molt amb ells, que és de controla el que estigui a les teves mans controlar. És una frase de l'André Agassi, el tenista aquell de la nostra època. Sí. I, bueno, que és molt certa en el sentit de que hi ha coses que podem controlar, tipus pues, la planificació o la preparació de tot el material, i al final tenen l'entreno fet, per la qual han d'estar tranquils perquè la feina grossa està feta, ara queda la festa, no?, que és la cursa. I el que no poden controlar com és pues, que aquell dia plogui o que aquell dia faci més fred del que es pensaven o que tinguin mal de panxa, doncs per això no es poden preocupar. És que no poden invertir energia en preocupar-se per coses que no estan a les seves mans. Llavors, coses que sí que poden controlar?
puc controlar el mal de panxa, doncs, prèviament preparant els esmorzars, no? Què em senta bé, què no em senta bé. M'haig d'activar una hora abans dels entrenaments o de la competició, doncs m'activo una hora abans o dues hores abans. Però tot això preparat durant, almenys aquest... Ara jo els deia, aquest últim entreno ha de ser com el dia de la cursa. Tot controlat, el que puguin. Què et porta tu a la psicologia esportiva? Perquè tu ets psicòloga clínica, obres consulta l'any 2005, però el 2021... El confinament vaig començar amb tot el tema de la psicologia esportiva. Quan estava confinada va ser de... em tiro cap aquí també. Sense deixar la clínica... Clar, combines les dues coses. Perceps durant el confinament aquesta necessitat o que hi ha un buit en aquesta especialització? Bueno, més que percebo un buit, és que el percebo potser també a mi mateixa, no? En la necessitat aquesta de com a esportista em vaig trobar que no podia... Bueno, evidentment podia fer el vídeo del YouTube que em baixés i fer exercici, però estava gestionant jo el fet de portar entrenant 7 dies a la setmana a no poder fer res. I com ho gestiones, això? Clar, hi ha tot un buit a nivell psicològic en els esportistes, en els quals, per sort, comença a veure's una miqueta de llum, però que encara estem anys llum, valga la redundància, de treballar-ho bé pels esportistes i pels populars, o sigui, això per tots els nivells. I de manera oberta, no? Sí, exacte. I que no passi res, o sigui... Després hi ha el tema de que hi ha molts esportistes d'aquest programa que han vingut i en parlen cada setmana, cada dia estan cada dimecres estan a les 7, hi ha gent que... No. Un psicòleg, no. I encara tenim aquesta etiqueta amb els psicòlegs, aquest tabú de poder dir que es va al psicòleg i que tens una ajuda externa? Hi ha gent que sí. Per sort, cada vegada és més obert, i es tracta el psicòleg com el que va al cardiòleg, o va al dermatòleg, o va al fisio, però encara hi ha molta gent que tant anar al psicòleg com haver de derivar potser a un altre especialista, com pot ser un psiquiatre, plantejar, combinar la teràpia amb possible farmacologia, els hi va una miqueta gros. I bueno, llavors s'ha de fer el treball, també amb el pacient, de dir, oi que si tinguessis diabetis no ho posaries en dubte? Doncs al final això tampoc no ho podem posar en dubte, perquè al final és una necessitat que té el teu propi cos. I em sembla que eres tu mateixa aquesta setmana que deies això mateix, però amb un psicòleg. No amb el primer que et passi per davant. Exacte. Hi ha intrusisme en aquest món, també. Sí, hi ha molt intrusisme en el sentit de que tu pots combinar, per exemple, hi ha psicòlegs que després fan l'especialització més en coaching o en altres tipus d'especialitzacions, però que tenen una base sanitària. O sigui, al final els psicòlegs som del Departament de Salut, no som... O sigui, una carrera de només dono consells o vinc a que m'expliquis les teves paranoies, no? Les teves coses. O sigui, som del Departament de Salut, és una professió reglada, i ara hi ha molt tema de mindfulness, molt coaching, molt... que només queda amb això. O sigui, si això ho combines amb la psicologia és una bomba, perquè clar, tens molts coneixements, però només basar-se en això, jo els dic als pacients, sigueu molt crítics amb qui poseu la vostra salut a les mans. Hem parlat de la teva vessant com a psicòloga, però també tens una vessant com a esportista, com a atleta. Estàs amb el Club Natació Caldes, ets ambaixadora calderina de l'esport. Com arribes a aquesta disciplina de l'atletisme? Bueno, tu ja ho saps una mica. Ens hem trobat algun lloc. Doncs vaig arribar a... Jo no sóc esportista de tota la vida, de fet, jo era supernegada amb l'esport quan era petita, era d'aquelles que, quan era de feu equips d'educació física, a mi no em triava ningú perquè jo era una patata. I després vaig començar a córrer, realment, o sigui, a córrer com amb una planificació més reglada o més formal, doncs pel meu marit. El Jordi corria aquí amb el Club Natació Caldes, i em vaig animar a córrer per ells, a sortir quan encara no érem ni parella ni res, i al final, quan ja vam començar a ser parella, doncs en una cursa que el vaig acompanyar, en principi l'havia d'acompanyar i esperar-lo a la meta, i vaig dir, i per què no corro? I la vaig córrer, amb un pijama. Això. I la vaig córrer, i la vaig acabar, i pel passar l'art de meta va ser com... Em vaig sentir poderosa, vaig sentir, hòstia, si pots fer això, que
pots fer moltes coses. Et vas enganxar. I em vaig enganxar, sí. I d'aquí no han vingut només moltes curses, sinó que han vingut molts podis. Sí, la veritat és que, clar, després vaig veure... A mi m'agradava nedar abans de córrer, eh? Jo nedava, no nedava com a federada ni res de tot això, anava a nedar i m'agradava, però després vaig veure que això se'm donava bé. I sense deixar la natació, que intento fer-ho tant com puc, doncs corro i a més, bueno, això de que com que hi ha poques dones encara, pues, entreno bé, tinc molta disciplina, llavors bueno, pues, veig resultats. Disciplina, perquè hem començat dient que avui havies passat per aquí corrent, però a quina hora has passat? Bueno, havia passat més tard per passejar, per fer una cosa de feina, perquè quan jo surto a córrer no està obert, que són les 5 del matí. A les 5 del matí surts a córrer per Caldes. Això és molta disciplina. Sí. Sí, sé que m'aporta una cosa positiva l'entrenament. M'aporta, doncs, arribo contenta, arribo amb la ment clara. A més, les millors idees de la feina o d'escriure o d'articles o del que faci m'han vingut corrents. Llavors, és un moment que també desconnecto de la meva família, desconnecto de la meva feina, desconnecto de tot i sóc la Vanessa. I és un 60 minuts per mi i per mi és teràpia. De fet, ja utilitzo un hashtag al psicoesport que diu que el d'esport no és teràpia, però és terapèutic. Exacte. Quins reptes tens a curt termini esportius? Doncs ara, bueno, faig la mitja d'aquí 2 setmanes, d'aquí setmana i mitja, i llavors, en principi, si tot va bé, anirem cap a Formentera a fer la mitja de marató. Aquest any volia anar al Campionat d'Espanya, però al final vaig aconseguir la mínima, però bueno, per... situació de club i federacions i tal, doncs al final no és possible. Llavors intentaré fer els campionats de Catalunya de mitja marató, de 10 i de 5, i de moment una mica sobre la marxa anirà sent. Concilies maternitat, família, empresa, perquè sí. La teva consulta és teva, i esport. Sí. És difícil? Sí. Si m'haguessis dit que no, ara ja... No tinc la capa de superwoman ni de superheroïna ni res, pues és sacrifici, o sigui, t'has de sacrificar coses, has de ser molt planificat i molt disciplinat. I hi ha dies que també que dormo poc perquè, bueno, la meva filla petita encara és molt petita, a més és molt demandant, està molt enganxada a mi i bueno, he dormit poquet i dic, bueno, pues són les 5, o surto ara o ja no sortiré. I prioritzo sortir a dormir. Per què? Perquè sé que em sentarà bé. Perquè sé que arribaré contenta, arribaré amb energia per afrontar el dia. Tens la sensació que hi ha poques dones que arribin a aquests nivells? Vull dir, que amb un home segurament n'hi ha molts que concilien feina, família i esport. Encara sí. De fet, ara s'està portant i estan fent diferents enquestes i estudis perquè objectiu, i a la BOIA, per exemple, que sé que a tu t'agrada molt, un dels objectius és arribar a 50-50, el 50% de participació de dones. De moment no hem arribat. Crec que i més contra més, distància més llarga, eh? Crec que la Marató de València aquest any va tenir un 23% de participació femenina, diria, que déu-n'hi-do. Que déu-n'hi-do, però encara estem molt lluny de que les dones es treguin el sentiment de culpabilitat per deixar els nens o perquè es dediquin una hora a elles mateixes. Per no acabar de fer el sopar o sortir exacte, a l'hora de sopar. Exacte, sí. Perquè clar, jo entenc, jo surto a les 5, és un moment que tampoc molesto a ningú. També ho faig perquè en altres hores, o sigui, jo prefereixo estar a l'hora de dinar, anar a buscar els meus fills a l'escola i dinar amb ells, que deixar-los a dinar a l'escola i poder anar a córrer, eh? O sigui, això és una tria meva, però cadascú ho pot fer a l'hora que li vingui bé. Al final, les 24 hores són les mateixes per una que per una altra. Llavors, és també qüestió de prioritats, no? O de com t'organitzes. Potser prefereixes mirar la tele que calçar-te les bambes. Jo prefereixo calçar-me les bambes, em farà més bé unes sèries que les sèries de Netflix. Doncs, Vanessa, moltes gràcies per haver-nos acompanyat en aquest passeig aquí al Parc de Can Rius, on no hi pots córrer perquè surts massa d'hora, cap i cames el dia de la mitja. Gràcies. I molts èxits amb aquesta temporada que tot just arrenca. Ens farem una foto per acomiadar.